L'oficina que la Generalitat té a Granollers ha rebut avui una allau de peticions. La situació és fruit de la protesta de l'associació Papers per a Tothom, que aquest matí ha organitzat una presentació massiva de documents. El motiu, que la Generalitat compleixi la resolució del Parlament que l'instava a fer els canvis necessaris per reconèixer els immigrants que han perdut la feina i, en conseqüència, que no poden renovar el seu permís de residència. Sabem que amb això no aconseguirem els papers perquè la legislació d'estrangeria depèn del govern central, però és un pas més dins d'aquest procés de regularització d'unes persones que ja viuen i estan aquí. Que això és una injustícia, sigui reconegut com a persona, per la seva dignitat. A banda de Granollers, l'acció s'ha repetit a altres ciutats de Catalunya, com Barcelona, Girona o Lleida. Entre els presents n'hi ha que porten molts anys dins de l'associació. És el cas de l'Itxamp. Porta gairebé 10 anys aquí i durant aquest temps li han denegat dues vegades el permís de residència. Venimos aquí porque en nuestros países nos falta cosas. Y la mayoría viene para ayudar a su familia. Somos también humanos, somos personas que queremos vivir bien, queremos estudiar, queremos trabajar. Es un derecho para todo el mundo. Al voltant d'un centenar d'immigrants han lliurat aquest matí a Granollers la documentació exigint el compliment de la resolució del Parlament.